organitzadora de la biblioteca, la Rocío, farem aquest acte a l'hora del pati sobre el llibre del Petit Príncep. Aquest llibre l'escriu Antoine de Saint-Exupéry, un escriptor francès que va morir molt jove, als 44 anys, i que va tenir una vida molt aventurera. Bàsicament, ell, a més de ser escriptor periodista, però bàsicament va ser pilot d'avió. La seva passió era l'aviació i va estar molt temps volant de França a Senegal, de França a Amèrica del Nord, Amèrica del Sud, i la seva mort va ser també envoltada de tragèdia i alhora d'epopeia, perquè va morir volant. Venia de l'Àfrica en plena Segona Guerra Mundial, feia vols de reconeixement i va morir a les costes de França, però molt temps no es va saber, es va saber que havia sortit el vol i no va arribar mai, i molt temps es va especular on havia mort, com havia mort, i anys després, quasi uns 40 anys després, van trobar les restes del seu avió a prop de Marsella, dintre del mar. Per tant, va tenir una vida i un final molt aventurer, i poc abans de morir va escriure aquesta novel·la, El Petit Príncep. És en forma de conte, com explicat per nens, però és pensat per adults, i ja molt de pressa va tenir un èxit editorial impressionant i se'n van començar a fer moltes edicions, primer a Nova York i França, francès i anglès, i després ha esdevingut un llibre, és dels 4 o 5 llibres més traduïts a tots els idiomes haguts i per haver. Es calcula aproximadament que hi ha unes 300 traduccions en idiomes des de tan multitudinaris com pot ser el castellà o l'anglès o el xinès, a idiomes tan minoritaris que el parlen molt poca gent a l'Àfrica o a Amèrica o a Europa. I d'aquí ve el lligam en la meva afició col·leccionista, que descobreixo que és això, un llibre traduït en tants idiomes que es converteix en un moment donat dels viatges que he pogut fer en la visita imprescindible a una llibreria i trobar l'idioma en què està escrit. I costa molt, perquè aquí hi ha llibres escrits en un dialecte napolità i vas a la llibreria i no tenen, segons quines, no tenen cap llibre en napolità, però al final trobes la llibreria que té el llibre en napolità o el dialecte de Venècia o l'occità o l'aranès, però també en alemany, en francès. I per tant ha sigut una forma de viatjar i que els meus fills també han engruixit la biblioteca amb el singalès o idiomes una mica més llunyans. Aquí farem lectura, perquè la gràcia de dir com és tenir tants llibres, 30 llibres del mateix llibre, la gràcia està precisament en que està escrit en tants idiomes i sentir-lo avui amb 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 idiomes diferents és un petit plaer, em sembla que per tots, però també personalment que facin servir aquests llibres i es puguin llegir amb la llengua original, doncs és també un goig que la compartirem a aquesta hora del pati. Farem això, aniré dient, primer començarem en castellà i que ens el llegirà... Jo. Em dic Marina, soy de primer bachillerato y us voy a leer en castellano. Cuando yo tenía 6 años, vi una vez una lámina magnífica en un libro sobre el bosque virgen, que se llamaba Historias vividas. Representaba una serpiente boa que se tragaba una fiera. He aquí la copia del dibujo. El libro decía: las serpientes boas tragan sus presas enteras, sin masticarlas. Luego no pueden moverse y duermen durante los 6 meses de la digestión. Reflexioné mucho entonces sobre las aventuras de la selva y, a mi vez, logré trazar con un lápiz de color mi primer dibujo. Mi dibujo número 1 era así. Mostré mi obra maestra a las personas grandes y les pregunté si mi dibujo les asustaba. Me contestaron: ¿por qué habrá de asustar un sombrero? Mi dibujo no representaba un sombrero, representaba una serpiente boa que digería un elefante.
Dibujé entonces el interior de la serpiente boa, a fin de que las personas grandes pudiesen comprender. Siempre necesitan explicaciones. Mi dibujo número 2 era así. Passem al mateix fragment a llegir. Hola, soc la Júlia, de primer de batxillerat, que es llegiré en llatí. Quodam die, cum sex annos natus essem. Imaginem, praeclare pictam in libro de Silva, quae integra dicitur vidi, qui liber inscribebatur. Narratinculoae habita ductae. Picta erat boa serpens veluam exorbens, quam imaginem six expressam vides. Aec, autem in libro scripta erant. Boae serpentes praedas integras exorbent nec mandunt. Deinde, se movere non possunt, et sex menses dormitunt, dum pastus conquunt. Tum ego deis quae indumentis ac paladibus, illis casu fiunt multum mecum cogitavi, et ipse perfeci ut miniatula terula alicit fingerem. Primae quidem illus mae picturae specias aec erat. Quod opus sumo artificio factum adultis omnibus exhibuit, et quae sebi non pictura mea terrentum. Ad illi mihi responderunt, quid est cur petassus territorem injiciat? Atqui non petastus pinxerat sed boam serpentum, elephantum concentem. Tum interiora boae serpentis descripsi, ut adulti homines intelligere possent. Nam explantiones semper requirunt. Alterius veo picturae species aec erat. Molt bé, gràcies. I ara en italià. Hola, soc la Bianca de primer de batxillerat y os llegiré en italiano. Un tempo lontano, quando avevo 6 anni, in un libro sulle foreste primordiali intitolato Storie vissute della natura, vidi un magnifico disegno. Rappresentava un serpente buonelato di inghiottire un animale. Eccovi la copia del disegno. C'era scritto: i boi ingoiano la loro preda tutta intera, senza masticarla. Dopo di che non riescono più a muoversi e dormono durante i 6 mesi che la digestione richiede. Meditai a lungo sulle avventure della giungla e a mia volta riuscii a tracciare il mio primo disegno. Il mio disegno numero 1 era così. Mostrai il mio capolavoro alle persone grandi, domandando se il disegno le spaventava. Ma mi risposero: spaventare? Perché mai uno dovrebbe essere spaventato da un capello? Il mio disegno non era il disegno di un capello, era il disegno di un boa che digeriva un elefante. Affinché vedessero chiaramente che cos'era, disegnai l'interno del boa. Bisogna sempre spiegargliele le cose ai grandi. Il mio disegno numero 2 si presentava così. Després, en alemany. Hola, em dic Àlex Beluga, soc tercer i ara us llegiré aquest fragment en alemany. Als ik zeg jaar al war, zei ik eenmaal in een boek over den Urwald das leefde berichten heise. Een praktisches beeld stelde een riesenslange dar, wie sie een wildtier beschlag. Hier is een kopie der Zeichnung. In dem Buch heise es: die Boas verschlingen ihre Beute als Ganzes. Ohne sie zu zerreißen, daraufhin können sie sich nicht mehr